El circ tornarà a fer-se amb els carrers de Reus aquesta primavera. El trapès i la Fira de Circ de Catalunya es podrà gaudir a la capital del Baix Camp d'aquí a un mes, del dimecres 10 de maig al diumenge 14. Seran una cinquantena d'espectacles d'una quarantena de companyies les que es podran gaudir en múltiples espais, ja que la senya d'identitat del festival és combinar espais interiors i exteriors. En aquest sentit, enguany hi haurà dues carpes al Parc de Sant Jordi i a la plaça Borrell. Destaquen altres espais exteriors, com la Palma, la plaça de Prim o la plaça del Mercadal. Tampoc es deixaran de banda els teatres reusencs, ja que el Fortuny i el Bertrina acolliran espectacles. Dos carpes enguany, instal·lem dos carpes on hi haurà espectacles d'interior. A partir d'aquí, quina és la nostra idea o el nostre imaginari? El que tot Reus sigui com una gran carpa. Tenim dos de físiques, però la idea és que puguem passejar per Reus i puguem gaudir de la fira en qualsevol d'aquests carrerons i carrers. Hi haurà formats per a tots els gustos, petit, mitjà i gran. La nova direcció artística del trapezi ha buscat la qualitat i el virtuosisme. També s'ha treballat amb la voluntat de mantenir la quota internacional i potenciar la nacional, a més de respectar la quota catalana, de manera que es donen oportunitats als artistes locals que sovint no tenen més remei que buscar-se la vida lluny d'aquí. La idea ha sigut evitar la fuga de talents, tornar a la qualitat del circ a Catalunya, per anunciar de que no és una qüestió artística que no hi ha un mercat, sinó que realment és una necessitat que el mercat torni a captar els artistes que es queden a viure fora, ja que no hi ha escola superior a Catalunya. Les entrades ja es poden adquirir al web www.trapezi.cat.